Jo soc la Bàrbara Bastenaven, soc la directora executiva del programa Repte Experimenta i aquí al meu costat tinc a la Eva Pocurull, que ella es presentarà ella. Bueno, és el mateix, directora acadèmica del Repte. I res, avui esteu aquí perquè suposo que esteu interessats i interessades en participar o adherir-vos al programa. Llavors, us explicarem breument en què consisteix el programa. Després, també, una vegada explicat el que és el programa i la convocatòria d'enguany, també explicarem la resta d'activitats que fem, que sapigueu si al final no sortiu guanyadors o seleccionats, diguem-ne, doncs res, que teniu un munt d'altres activitats que estan oberts per totes les escoles, d'acord? I que podeu participar. I bé, ara començarem a compartir la presentació i, espera, compartim amb so activat. Vale, calla. Ok. Ja està, i això és reproducció. D'acord. Molt bé, doncs, com sabeu, estem en la segona convocatòria d'aquesta adscripció de centres educatius. A veure, li donen aquest, no? Sí, un clic. Vale. D'acord. Llavors, aquest és un programa d'educació científica que va néixer l'any 2019, per tant ja portem uns quants anys. El primer any va ser un any pilot, que el que vam provar és, vam veure o vam detectar aquesta necessitat que teníeu les escoles de que ajudéssim a implantar una miqueta més l'experimentació a l'aula. Llavors, com us hem dit, és un programa que està basat en la indagació i l'experimentació. I el nostre gran objectiu inicial, tot i que veureu al llarg que us anem explicant que tenim més objectius, és realment despertar la curiositat dels nens i nenes, dels joves, per les ciències i per la tecnologia i partint de preguntes quotidianes. Volem que ells s'adonin que hi ha coses, les curiositats que tenim i que les podem resoldre seguint el mètode científic, que és el que realment anem a fer en aquestes sessions. Llavors, veureu al llarg del que us anem explicant que tenim diferents apartats, diferents sessions o activitats, però la que us presentem avui i la que us podeu adherir com a centre és el Repte Experimenta a l'aula. El Repte Experimenta a l'aula són 4 sessions que oferim de 2 hores de durada, adreçades a primer i segon de l'ESO. Per què hem triat primer i segon de l'ESO? Perquè justament és aquest moment en què els alumnes venen de primària, que han treballat més de forma genèrica i en projectes, potser, i tot el tema de les ciències ha estat més en l'àmbit del medi natural, medi social, i arriben a l'ESO i ja fan assignatures com biologia, química, física, les matemàtiques es compliquen una mica més, i per tant aquí aprofitem nosaltres per ajudar-vos, perquè en algunes escoles hem detectat que sou centres amb molts alumnes, 30-35 de vegades, el que no facilita en el laboratori. I, per tant, entrem nosaltres amb què? Amb 2 coses. Un, apliquem el mètode científic a través d'un concurs, que ja us explicarem com funciona, i, a més, us ajudem a dividir la classe en petits grups, en grups reduïts de la mà de padrins i padrines científiques. Després entrarem més en detall. Això ho fem durant 4 setmanes a la vostra escola durant un mes en concret, d'acord? A partir d'aquí es seleccionen uns equips que participaran després, faran les següents sessions, que és l'Experimental Lab, que és una ronda d'experiments que podeu presentar en el vostre entorn, en el vostre barri. Després, els seleccionats per la vostra escola competiran amb la resta d'escoles adherides al programa a la Fira Experimenta, això es fa a mitjans de juny de cada curs escolar, i aquests experiments es presenten a alumnes més petits, de 6 a 12 anys. I finalment tenim pel professorat també una sessió que es diu Experimenta en xarxa. Aquesta sí que és oberta a tots els docents de totes les escoles, tant si estan adherides com no, on presentem diferents propostes per fer experimentació a l'aula. Molt bé, com us hem dit, el que us ajudem és que a través del programa Repte Experimenta a l'aula, les 4 sessions, us ajudem a fer-ho en grups reduïts. Aquelles classes que són de 30, les convertim en petits grupets de 4, cadascuna amb un padrí o padrina científica que ajuda en aquests equips.
I com també us hem comentat abans, ho fem seguint el mètode científic. Aquí veureu, Eva ja us explicarà ara una miqueta més en detall en què consisteix, però veureu, la primera part és, la primera sessió fem més l'observació, que hi ha al nostre voltant i ens fem aquestes preguntes. A la segona sessió ja fem una hipòtesi per poder resoldre aquelles preguntes que tenim. A partir d'aquí, la gran sessió, que és la que més els agrada a ells, és la part experimental i on capten les dades i finalment acabem divulgant. I ara potser us explicarà una miqueta més en detall en què consisteix cada cosa. Sí, com us comentava la Bàrbara, diguéssiu que participar en el que serà el repte experiment a l'aula, la primera, l'activitat més important que fan ells, vol dir que vosaltres ens reserveu 4 dies, a ser possible en 4 setmanes consecutives, i sempre en el mateix horari. L'horari que vosaltres vulgueu, però si la sessió 1 me diu que serà el dilluns de 8 a 10, perquè han de ser 2 hores, doncs la sessió 2 seria el següent dilluns de 8 a 10, la 3 el següent dilluns de 8 a 10, etc. D'acord? Llavors, què fem en aquestes 4 sessions? Els alumnes treballaran en grups reduïts, al voltant de 4, que és la mitjana, hi ha grups de 3, de 5, en funció del nombre d'alumnes que tingueu a la classe, i ells el que han de posar a punt és un experiment científic i relacionar-lo amb la vida quotidiana, amb algun fenomen de la vida quotidiana. El que volem és que treballin com a científics, seguint tota la metodologia que és el mètode científic, que vagin aprenent a les diferents sessions una miqueta com treballar tot científic, amb la rigorositat que cal, anotant totes les cosetes, però que també vegin que la ciència no és una cosa que faran d'aquí uns anys o que fan persones molt especialitzades, sinó que qualsevol persona en el seu dia a dia utilitza tota la ciència. Per això fem sempre aquesta reflexió cap a la vida quotidiana. Llavors, com veieu, en les icones que teniu a la dreta de cada requadre, a la sessió 1 és la primera sessió del mètode científic on ells observen. Llavors, bàsicament aquí què fem? Doncs sempre cal dir que en totes les sessions ve una persona que anomenem el mentor del repte experimenta, que guiarà cada una d'aquestes sessions, i aquesta persona comenta als alumnes què és el que farem, quin és l'objectiu. Donat que els alumnes realitzen aquesta activitat en format concurs, concursen en primer lloc dintre de l'escola i després entre les diferents escoles, és important que sàpiguen com ha de ser aquest material que han de lliurar. Una de les cosetes que hauran de lliurar serà un petit vídeo i després també una petita memòria que està pautada. Llavors, com que han de posar a punt un experiment, nosaltres els fem una petita demostració amb un experiment en concret per tal que vegin una miqueta quin tipus d'experiment val, quin no, etc., què és el que han de fer. Sempre tots els experiments que posaran a punt són experiments que només utilitzen materials que habitualment tenim a les nostres cases, pel fet que us comentava que el que volem és que relacionin, vegin la importància que té la ciència en la nostra vida diària. Llavors, han de ser experiments ràpids, perquè després, com us comentava Bàrbara, aquests experiments, la idea és que siguin explicats a altre públic, que pot ser d'edat més petita, més curta, amb la qual cosa han de ser uns experiments que puguem fer en 10 minuts com a màxim i que siguin segurs, perquè si els han de manipular nens, doncs que no tinguem cap problema. Llavors, en aquesta primera sessió, un cop saben una miqueta el que han de fer, els deixem temps perquè, seguint el mètode científic, busquin informació per tal de triar 2 experiments que els siguin del seu gust. Per guiar una mica aquesta búsqueda, nosaltres els proposem algunes pàgines web, perquè també insistim en que no tot el que està a la web és un material fiable, per tant, insistim que mirin pàgines oficials, i després també els proposem un recull de diferents experiments que tenim. Sí, partint sobretot de preguntes quotidianes. Tot és un llistat, crec que més de 100... Sí, són 100 i escaig. 100 i pico preguntes, i a partir d'aquí aquestes preguntes van vinculades amb alguna proposta d'idea d'experiment. Perquè us tingueu una idea, les preguntes què són? Per què flotem millor quan estem a l'aigua del mar que en l'aigua de la piscina? Per què la torre de Pisa no cau? Com es formen els núvols, jo què sé, preguntes
del nostre dia a dia. I a partir d'aquí fem un experiment sempre amb materials de casa. Llavors, a l'acabar aquesta primera sessió, que són 2 hores, cada sessió sempre són 2 hores seguides, cada grup d'alumnes ens diu, el mentor, quins són els 2 experiments que més els agradaria fer. I aquests experiments nosaltres els transmetem als personatges que, diguéssim, seran l'eix central també a la segona i tercera sessió, que són els padrins. Els padrins són persones que poden venir tant del món acadèmic com del món més de recerca com del món d'empresa, tots ells amb una, diguéssim, formació científica en qualsevol rama de la ciència, i aquests padrins n'hi haurà un per cada equip. Per tant, si a la vostra classe al final se fan 8 grups, doncs hi haurà 8 padrins. De forma que el padrí, durant la sessió 2 i la sessió 3, farà de guia dels vostres alumnes. Llavors, a l'acabar la sessió 1, com us dic, nosaltres distribuïm els padrins a cada grup i, a més els diem els 2 experiments que ha triat el seu grup. De forma que així el padrí d'aquests 2 experiments tria el que creu més convenient i a la sessió 2 és una sessió on els alumnes comencen a generar les seves hipòtesis sobre aquell experiment. Sempre, abans de començar a treballar, donat que s'ajunten per cada classe, depenent del nombre, però entre 6 i 8 padrins és el més habitual, aleshores també creiem que és interessant que els alumnes puguin escoltar què estan fent aquestes persones que han seguit uns estudis en ciències. Llavors, en ciències o tecnologia. Llavors, el que fem és una petita ronda de presentacions on els padrins expliquen o bé el que estan estudiant, perquè pot ser que siguin encara, no sé, alumnes que estan fent el doctorat, de màster o de grau, però també són persones, moltes d'elles, que treballen a l'empresa, llavors poden explicar una miqueta no tan sols els estudis, sinó quina és la seva professió que estan desenvolupant. I així també ajudem una mica a difondre totes aquestes carreres científico-tecnològiques. Feta aquesta presentació, ja cada grup treballa amb el seu padrí, llavors es tracta que preparin l'experiment, per tant, busquen informació sobre l'experiment, el padrí els ajuda a fer entendre que tot allò que busquem s'ha de quedar palès en una llibreta, hem d'anar apuntant, hem de ser metòdics, molt curosos amb el que apuntem i, evidentment, no només volem que els alumnes posin a punt un experiment i, com que sempre volen que exploti alguna cosa, que exploti o no exploti alguna cosa, que sempre els agrada molt, sinó que també vagin aprenent. Llavors, el padrí els ajuda a entendre el principi o principis científics que hi ha darrere d'aquell experiment en concret, que poden ser coses tan simples com una densitat o com una reacció o com una reacció àcid-base o redox, etc. O, jo què sé, un circuit elèctric, tot el que faci falta. En això som conscients que seran alumnes de primer i segon d'ESO, sabem els fonaments que es tenen en aquell moment, que són bastant incipients, per tant, aquí el padrí sí que realment té una tasca més important a realitzar. A banda que vam fent tot això, com us deia, al final de les 4 sessions, a part d'un vídeo, hauran d'entregar una memòria. Aquesta memòria els donem pautada, és una memòria científica bàsica, és a dir, has de llistar els materials que utilitzaràs, com es fa l'experiment, quins són els principis de l'experiment, però també hem inclòs altres cosetes, com pot ser una referència a un element de la taula periòdica, donat que vosaltres ho sabeu millor que nosaltres, la majoria de vegades la taula periòdica és alguna cosa que han de memoritzar, la qual cosa no els agrada gaire. Llavors, volem que vegin una miqueta per a què serveix la taula periòdica sense tenir que memoritzar res, entrar d'una manera més suau. Llavors, el que fem és que triïn un element de la taula periòdica. El padrí ens explica una miqueta de què va la taula, i llavors trien un element que estigui relacionat amb el seu experiment. No sé, si fan la reacció àcid-base del bicarbonat i el vinagre, com que es genera CO2, doncs podrien triar, per exemple, el carboni o l'oxigen. I a partir d'aquí busquen una miqueta d'informació d'aquest element i el fiquen en aquesta memòria. I després també hem inclòs que en aquesta memòria facin un detall del que costa fer, econòmicament, del que costa fer una vegada aquest experiment. Això és així perquè se'n donin compte ells que tot el que fem té un cost i després també ens va molt bé nosaltres perquè després, si el grup aquest és seleccionat per la fira, veiem
més o menys els materials que necessiten. Llavors, és una petita taula d'Excel on ells han de calcular tot el material, han d'indicar tot el material que gastaran per fer una vegada l'experiment, quin és el cost, i així veuen el cost total de fer una vegada el seu experiment. Llavors, en aquesta sessió 2, el padrí també ja els ajuda a omplir aquest informe, perquè vosaltres sabeu que estan acostumats a fer moltes redaccions, poemes, coses d'aquest tipus, però informes científics jo crec que en cap centre n'han fet encara cap. Amb la qual cosa, és el primer informe i es fa d'una manera determinada amb la que el padrí ajuda. En aquesta segona sessió, doncs, queda, diguéssim, preparat l'experiment, saben el que han de fer, els materials que necessiten i que hauran de portar ells de casa. Ja us dic, són materials senzills, de casa, generalment no fa falta comprar res, d'acord? Per tant, els alumnes porten aquest material per a la sessió 3 fer aquest experiment. És la sessió on experimentem, veiem els resultats que hem obtingut i comencem a treure aquestes conclusions. Aquesta sessió 3 també es fa amb l'ajuda del padrí. Llavors, amb ells, ja us podeu imaginar, és la sessió on toquen, on fan, per tant, és amb la que més bé s'ho passen, diguem-ho així. Però no per això no deixem d'aprendre. Llavors, el padrí també mira que l'experiment surti bé. Si no surt bé, pensen entre tots què és el que poden retocar fins que l'experiment és correcte. Un cop és correcte, aleshores graven aquest vídeo. Un vídeo que ha de ser molt curtet, entre 2 i 3 minuts, on han d'explicar els materials que han utilitzat, què és el que han fet, què és el que han vist, o sigui, científicament què ha succeït allí, i també quines aplicacions té en la seva vida diària. I, com que generalment tenen temps, també acaben d'omplir aquest informe que, com us deia, està pautat. De forma que, a l'acabar la sessió 3, el que han de fer és enviar l'informe final al padrí perquè aquest pugui donar el seu vistiplau final. Al vídeo, generalment, els falta la tasca d'editar, que és una cosa que solen fer a casa, i aleshores ens plantem a la darrera de les sessions, una setmana després, en la qual ja no venen els padrins. Els alumnes, però, tenen el contacte amb el padrí per si necessiten consultar-li alguna cosa, però el padrí ja no ve físicament. Sí que anem als mentors i aleshores és una sessió on acaben de retocar alguna cosa del vídeo si fa falta, acaben de retocar l'informe amb les correccions que ha fet el padrí i fan el lliurament. A partir d'aquí, a cada centre us facilitem una rúbrica, evidentment és la mateixa per tots, en la qual el grup de professors que vosaltres seleccioneu avalua cadascun dels vídeos i memòries seguint aquella rúbrica. I a partir d'aquí, en funció del nombre d'alumnes que participin del vostre centre, us diem, doncs heu de triar un equip, 2, 3, 5, els que siguin. D'acord? I aquests equips són els que, diguéssim, continuaran la roda. També cal dir que en la primera i en la quarta sessió fem una sessió com una enquesta, un test d'aprenentatge, perquè per nosaltres també la idea no només és veure explicar-los amb ell, que entenguin i gaudeixin amb la ciència i la tecnologia, sinó que també volem veure una mica l'aprenentatge, si realment tot aquest procés com avancen. Per tant, en la primera sessió es fa un petit test en el qual se'ls fan preguntes relacionades amb el mètode científic just abans de començar, per tant, ells encara no tenen cap noció del que nosaltres explicarem, i a la quarta sessió es repeteix el mateix test, tot una miqueta variat, però més o menys similar, i veure una mica en aquestes 4 sessions com avancen. I aquesta és la idea que també serà guiat per als mentors. Aprofito també per respondre a 2 preguntes que fem al xat. Els padrins acompanyen presencialment les sessions 2 i 3, és a dir, en definitiva, les 4 sessions són presencials en el vostre centre. En totes 4 sessions ve un mentor, que és una persona de dins de l'organització que va guiant totes les sessions, i a més, a la sessió 2 i a la 3, presencialment tindreu a tots els padrins. I, a banda, com us deia, per si necessiten consultar-li alguna cosa amb el padrí a la sessió 4, que ell no hi serà presencialment, doncs tenen el seu contacte per poder-ho fer. Els centres que podeu presentar-vos
ens és indiferent si sou públics o privats. D'acord? Ens preguntaven aquí si poden participar en les escoles privades. I tant, no hi ha cap problema. Segueixo. Aquí tenim una miqueta perquè veieu aquests mentors i padrins d'on venim. Llavors, els mentors, aquestes persones, diguéssim, que pertanyen a l'equip organitzatiu del Repte Experimenta i que són els que us acompanyarem a totes les sessions de forma presencial, venim principalment de la Universitat Rovira i Virgili, que és la que hem impulsat tot aquest programa, però després també tenim, des de l'any passat, si no recordo malament, els cursos. Exacte. Personal de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens ha permès arribar, nosaltres, com podeu veure, URB arribàvem a el que és zona de Tarragona, entesa de forma àmplia, i Terres de l'Ebre, una miqueta. Amb l'ajuda de l'IRTA arribem més a Terres de l'Ebre i després en l'Autònoma de Barcelona arribem més cap a la zona, a l'àrea d'influència de l'Autònoma, que seria Barcelona, Sabadell, al voltant. I després, aquests padrins científics, és a dir, aquestes persones que estaran en contacte amb cada un dels grups dels vostres alumnes. Ells són voluntaris, d'acord? Com us deia, tenen formació científica tecnològica en qualsevol àmbit i aleshores poden venir des de les universitats que teniu aquí, l'Autònoma i la URB. Aquests poden ser tant estudiants de grau, de màster, de doctorat, com professorat del centre, com personal investigador del centre, és a dir, qualsevol persona que estigui dintre de la universitat en formació científica. Després també tenim personal que ens ve de centres de recerca, com podeu veure aquí, l'ICIC, que és l'Institut Català d'Investigació Química que tenim al costat del nostre campus a Tarragona. Evidentment, també personal de l'IRTA, que està a Sant Carles de la Ràpita, també pot venir. I després tenim personal de totes aquestes empreses d'aquí del nostre entorn. No sé si teniu alguna pregunta més. Llavors, us presento un petit vídeo perquè veieu una miqueta en acció el que fèiem. Aquest grup posava a punt una roda hidràulica. Llavors, aquest és el padrí. En concret, aquesta és una persona que ha estat treballant en empresa, però també molt involucrada en el que és la universitat, per tant, seria un mixt. I aquesta, evidentment, és la sessió experimental, on van provant que tot funcioni. El padrí els hi va insistint en tots aquells conceptes que són molt nous per a ells. Una miqueta, provem això, provem allò, etc. I quan ho tinguin a punt, podran gravar el vídeo. Aquí, com ja veieu, cadascú grava el vídeo de la forma més original que pot fer. Ens preguntàveu si la selecció dels grups, els grups de cada classe els trieu vosaltres, a partir d'una rúbrica que us passem per tal que tots avalueu les mateixes cosetes, d'acord? Però els trieu vosaltres. I ja us dic, això ja depèn del centre, si seleccioneu un grup de professors. No tenen per què ser tots de ciències, perquè penseu que el que lliuren els alumnes és un vídeo i una memòria. La memòria sí que és una cosa potser com a més científica, però el vídeo també té una part artística, perquè també avaluem que sigui original. Llavors, en equip, qualsevol persona... Un equip mixte... Va bé. Va bé. Llavors, si en el vostre centre, anem a suposar, decidiu que participi primer d'ESO, i en el primer d'ESO teniu 4 línies, 4 classes, evidentment podeu inscriure les 4 classes. És el que us deia, en funció del nombre total d'alumnes que inscriviu, nosaltres llavors us direm, heu de seleccionar 2 grups que passaran a la final, o 3, o 4, etc. En el cas de les línies, si teniu 4 línies, sí que us demanem que la classe A, de la mateixa línia, ho faci, per exemple, en dilluns, la B en dimarts, la C en dimecres, que siguin cada classe en un altre dia, perquè no podem venir tots el mateix dilluns, perquè això ens suposa, penseu que, clar, cada classe, si sou 20 o entre 20 i 30, ens suposa entre 8 i potser 10 padrins per classe, no? Això vol dir que, si són totes al mateix dia, hem de trobar 30 a 40 padrins al mateix dia, cosa que és complicada. Per tant, us demanem també repartir una mica
que cada línia sigui un dia diferent de la setmana. L'horari pot ser el mateix o diferent, això ja ens és igual. Però com a mínim que sigui un dia diferent de la setmana. I això sí que ho heu de... O sigui, de cara a la disponibilitat dels padrins, és molt millor que la línia 1, si decidiu que la línia 1 ho farà els dilluns de 8 a 10, les 4 sessions dilluns de 8 a 10. No comencem a canviar perquè llavors és impossible trobar una persona que tingui els dilluns de 8 a 10 lliures, però l'altra setmana els dimarts de no sé què, no sé quantos, això és impossible. Sí que us demanem, i està posat també en les bases, que sigui el mateix dia, una classe sigui sempre 4 sessions el mateix dia i mateix horari dins d'aquell mes que us assignem o que decidiu vosaltres triar per la... Sí, un cop us hem seleccionat, per dir-ho així, intentem posar-nos d'acord entre tots qui ho farà a l'octubre, qui ho farà al novembre o al febrer, etc. Sí, us podeu inscriure primer i segon curs, no hi ha problema. Nosaltres l'activitat l'oferim a primer i segon d'ESO i si el centre decideix que vol participar en totes les línies de primer i totes les línies de segon, no hi ha problema. Sí, Lárraga està dintre del radi. Està una miqueta lluny, de moment. A veure, és cert que les dues edicions anteriors teníem l'opció de fer-ho en remot. Per l'escola ha funcionat molt bé. De fet, 2 dels premis del curs passat eren d'escoles que ho havien fet en remot. El problema és que a nosaltres ens ha costat moltíssim trobar padrins que ho volguessin fer en remots perquè a aquests voluntaris els hi fa moltíssima il·lusió estar de forma presencial a les escoles. I com hem patit una mica, hem decidit que aquesta edició, tot i que retalla una mica el radi d'acció, només ho farem de forma presencial per realment tenir aquest contacte, que és el que volen els voluntaris realment, estar en contacte directe amb els alumnes de la vostra classe i també per al professorat hem de dir que facilita més que no el fet que hagi d'estar el professorat organitzant-ho tot. Per tant, en aquesta edició no podem arribar a un radi tan gran com l'edició anterior. De totes maneres, sapigueu, contestant una altra pregunta, que no hi ha un nombre màxim de grups. L'únic que sí és que ha de ser de primer i segon d'ESO. A partir d'aquí, com us deia, si voleu tot primer i tot segon, no hi ha problema. Llavors, no comenceu a dir totes les poblacions perquè no podrem respondre a totes, però presenteu-vos i nosaltres en funció perquè encara estem en convenis amb diferents entitats que potser surti alguna abans que es resolgui i per tant encara no ho sabem. Si esteu interessats, presenteu-vos, d'acord? I a partir d'aquí ja veurem i si no, en edicions següents ja podrem veure. El que sí que podem dir clarament, per exemple, a l'àmbit de la província de Girona, complicat perquè ja no tenim de moment a ningú. I la província de Lleida potser està, depenent de com, una miqueta més complicat, depenent si està molt, molt, molt a prop, més tocant a la zona del radi de Tarragona, potser sí. És més fàcil. És més fàcil. A veure, és més fàcil no pel mentor, perquè el mentor, vull dir, és algú dintre de l'equip i va i desplaça. Però, clar, demanar als padrins que són voluntaris que estiguin no només 2 hores al vostre centre, sinó que potser tinguin 1 hora de viatge o 2 per anar i tornar, això és demanar-los que ens cedeixin de forma voluntària tot un matí o tot una tarda. I això realment és complicadíssim. D'aquí la nostra limitació geogràfica. Molt bé, seguirem perquè si no acabarem la presentació. Aleshores, com a centre que esteu dintre del repte Experimenta l'Aula, un cop hàgiu acabat aquestes 4 sessions, i abans que acabi el curs, perquè nosaltres treballem sempre amb el que és el curs acadèmic, el que us demanem és que compartiu aquests experiments que hem posat a punt als diferents grups de les diferents classes de primer i segon que participen del vostre centre amb un públic més ampli. Llavors, aquí ja l'organització que feu o una miqueta com penseu fer-ho, us la deixem de forma lliure. Nosaltres l'hem anomenat Experimenta Street Lab, en el sentit que el que volem és donar a conèixer
El públic què pot ser? Doncs si ho voleu fer més tancat, poden ser altres cursos del vostre centre, fins i tot obert als pares que teniu dels alumnes de primer, segon o els pares que considereu a la comunitat educativa que teniu vosaltres, o segons on esteu, a vegades us és relativament senzill obrir-ho a la ciutadania del vostre entorn. El que es tracta és que aquests experiments no quedin dintre de l'aula, sinó que els donem a conèixer. Fins a on ja això us ho deixem en funció de la vostra, de lo fàcil que us és obrir-ho més o menys. Això també és un tema que veureu en la sol·licitud. Us demanem que penseu ja una miqueta quina proposta podríeu fer de Street Lab. D'acord? Com ho emmarcaríeu? Com ho proposaríeu? Hi ha moltes opcions. Hi ha escoles que realment han muntat una minifira a la seva escola per les famílies i per la gent del barri. Han obert un dia i han vingut. Hi ha altres escoles que ho han fet en un caixafòrum. Han llogat o ha arribat a un acord amb el caixafòrum i han obert a la ciutadania. Hi ha altres centres que s'han posat una paradeta davant de l'escola i la gent anava passant i anaven explicant. Per tant, hi ha moltes opcions de fer-ho. Altres han muntat una gincana. Hi ha moltes opcions i això ho deixem a la vostra imaginació, creativitat, que us organitzeu de forma que us adapteu millor al vostre entorn. Sí. Molt bé. I aquells grups que vosaltres seleccioneu, ja us dic que el nombre dependrà del nombre total d'alumnes que participin del vostre centre, però aquells grups que cada escola selecciona participen a final de curs, que per nosaltres és al juny, una miqueta quan ja heu acabat tots els exàmens i tot, però abans que se'n vagin cap a casa, participen a la gran final, que és la Fira Experimenta. La Fira Experimenta la duem a terme aquí, al campus Ses Salades, o sigui, a Sant Pere i Sant Pau, a Tarragona. Sí, per als que veniu de més lluny, organitzem autocars per portar els equips participants fins aquí. Llavors, en aquesta fira és un divendres a la tarda, de forma que, no sé si, com veieu aquí, cada grup que participa té una tauleta, o un stand, podríem dir. Llavors, és un grup molt femení aquestes eren les noies participants que explicàvem com s'apagava una espelma sense bufar. Llavors, aquí sí que nosaltres aportem tot el material necessari, donat que durant la tarda hauran de repetir l'experiment unes quantes vegades i, com podeu veure a la dreta, això està obert a la ciutadania. Molts d'ells, us podeu imaginar, són famílies amb nens i nenes, com aquesta que la tenim aquí badant. Llavors, durant la tarda ells van explicant de la millor manera possible el seu experiment, fent entendre no només què fan, o sigui, com es fa, sinó també el que passa. I a la vegada, durant la tarda, els diferents stands són visitats per un jurat. El jurat són persones que representen a les diferents empreses que col·laboren amb nosaltres, així com també als diferents centres de dins de la universitat. I aleshores, ells tenen també una rúbrica que els facilitem nosaltres i van avaluant els diferents stands. De forma que al final de la tarda es trien els 3 millors equips divulgadors científics, o sigui, 3 grups, 2 d'ells són triats per aquest jurat i un tercer és triat pel públic. Llavors, a la mateixa tarda es diu qui han estat aquests 3 equips i es donen els premis. Llavors, aquests premis en què consisteixen? Consisteixen en un petit ajut econòmic pel centre, per l'escola, per tal que pugueu millorar tota la part experimental en ciències i tecnologia, i per ells el que fan és passar un matí o una tarda a l'ICIC, a l'Institut Català d'Investigació Científica, fent realment de científics. Llavors, ells aquí els hi munten tipus com un joc. Sí, resolen un crim durant tot un matí dins d'unes instal·lacions d'un laboratori, dedicat a la investigació, per tant és un laboratori científic 100%. I això també es fa en principi la setmana següent a la fira. Es fa un matí que també us poseu d'acord, els 3 equips guanyadors aquell mateix dia, l'ICIC ja us proposa diferents dates perquè abans que finalitzeu el curs pugueu venir a gaudir d'aquesta experiència. I això seria, grans trets, tot el que seria el repte experimental. Sí. Llavors,
part d'aquestes coses ja les hem anat responent, però bueno, tornem-hi. L'àrea geogràfica dels centres per anar de forma presencial, com us comentaven, estan vinculades a les zones d'on tenim els centres i les universitats que participen. Estem parlant de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, i després de la zona de Barcelona estem parlant més aviat de Barcelona ciutat i també tot el que és el Vallès Occidental i algunes de les zones del voltant. Per això us dic, presenteu-vos perquè depenent de com encara estem en altres convenis que no estan tancats, que potser en el moment que vosaltres us presenteu ja tenim aquest conveni tancat i de cara al proper curs es pot resoldre. El nostre limitant, diguem-ne, és el número d'alumnes total que agafarem, que seran uns 800. Per què? Perquè penseu que 800 alumnes dividits entre 4 més o menys, que és cada equip, suposa un número molt elevat de padrins, que són els que hem de trobar nosaltres per ajudar-vos a tenir a cada equip tingui aquest padrí o padrina científica que doni suport. Per tant, no es tracta de quants centres, agafareu 10, agafareu 5, agafareu 3, agafarem 800 alumnes i ho repartirem en funció de la sol·licitud i tot el que us demanem allí, que ara mirarem els criteris. Pot ser que d'un centre agafem 100 alumnes, un altre 120, un altre 30 i un altre 80. En funció sempre sí que tindrem en compte de les vostres peticions. Si heu dit tota una línia, serà tota aquella línia. Us demanem molt concretament per això, quan us demanem quants alumnes apuntareu d'aquesta línia, perquè alguna escola de les edicions anteriors havia demanat només apuntar alumnes que estaven interessats en fer-ho. Llavors es deia, no, només 20. Us recomanem, perquè jo crec que la gràcia és fer-ho tot el curs o tota la classe A, B i C, jo què sé, i no només aquells que ho vulguin fer, perquè llavors realment només estàs incidint en certs alumnes. Sí, però remarquem, no retallarem les vostres línies. És a dir, si vosaltres accediu amb 4 línies de segon, si entreu amb les 4 línies de segon. Nosaltres no retallem. Exacte. Per això tampoc us podem dir el número de centres concret, us diem entre 6 i 10, més o menys, perquè per al càlcul que fem, 800 alumnes, podríem dividir entre tants, però vaja, que això no està definit. El que sí que es defineix és el número d'alumnes. Per quan serà? Serà per un curs, el curs 2024-2025. Aquesta convocatòria és anual, per aquest curs en concret. Per al que comença a partir del setembre de 2024. I, per tant, els mesos en què es farà l'activitat serà a l'octubre, al setembre no, perquè comencem a... És meitat. És meitat, no? Per tant, serà l'octubre, al novembre, desembre i gener no fem cap activitat, bàsicament perquè esteu també d'exàmens, hi ha Nadal pel mig i ja ens talla les setmanes, per tant, agafem mesos sencers, que serien octubre, novembre, febrer, març, abril i maig. Al juny, com ja tenim la fira, tampoc agafem cap escola. Per tant, aquests serien els mesos actius. Sabem que està Setmana Santa pel mig, però aquí ja fem apanyos. Però, bueno, bàsicament que sapigueu que aquests són els mesos en què us pot tocar, si al final sou seleccionats, pot ser un d'aquests mesos. I contestant a la pregunta que ens feu, no necessiteu tenir, per fer les 4 sessions, cap lloc concret dintre del centre, tipus laboratori o taller, coses d'aquestes. Perquè us hem comentat que utilitzen només material que habitualment tenim a casa. Llavors, la sessió 1, 2 i la darrera, la 4, es poden fer a la mateixa aula on els alumnes habitualment fan classe. La sessió on es fa l'experiment es pot fer en qualsevol lloc, l'únic que, com que ells també graven en vídeo, o sigui, fan l'experiment i quan surt bé es graven en vídeo, si estem tots a la mateixa classe, aleshores és un embolic perquè el so d'un s'acopla amb l'altre. Llavors, aquí sí que us demanem que puguem tenir disponibles diferents llocs, però diferents llocs que no tenen per què ser un laboratori. Pot ser un laboratori, podem també aprofitar l'aula, podem aprofitar a vegades el pati, podem aprofitar a vegades que teniu racons entre els passadissos que queden una mica com a tancadets. Vull dir, qualsevol lloc ens va bé. L'únic que sí que us demanem és que penseu diferents llocs perquè cadascun dels grups amb tranquil·litat pugui gravar el seu vídeo.
I després, altres requeriments, diguem-ne, tècnics que es podrien necessitar. Sí que us demanem que cada equip tingui sempre un ordinador per treballar, perquè la primera sessió han de contestar al test, que és online, i després la segona sessió, si han de buscar informació, també els hi va bé perquè treballin amb el seu padrí o padrina. La tercera sessió, aquesta necessitaran algun dispositiu mòbil o una càmera o el que sigui per gravar. Per tant, si a la vostra escola els mòbils estan prohibits, per aquella sessió us demanem que ho permeteu perquè una persona de l'equip ho pugui tenir, o si no, s'ha de buscar una forma alternativa però que es pugui gravar de forma digital i que després puguin descarregar aquest vídeo per editar. Sí, hi ha centres que tenen portàtils que tenen càmera, tots. Llavors graven amb el portàtil, no hi ha problema. O amb una tablet o... I han de poder gravar tots els grups independentment. Us ho dic perquè a vegades diuen no, portarem aquesta càmera que la vagin passant de grup en grup. Això no funciona perquè un grup està llest per gravar als 5 minuts i l'altre necessita gravar d'aquí una hora. Llavors és difícil. Una tablet també ens val. Sí, exacte. La idea és que cada equip tingui un dispositiu per treballar. Per poder connectar-se, o sigui, necessitem connectar-nos a internet per buscar una certa informació. A banda que també necessitaran connectar-se al Classroom, o no sé com li dieu, a la vostra intranet de l'escola, perquè allí tindrem documents penjats que també necessitarem consultar. Però en algun moment haurem de sortir a fora de la xarxa. Bé, jo crec que de moment... Sí, perquè quan sabreu si sou seleccionats, ara ho veurem. Vale, molt bé. Primer els criteris i després mirem el calendari. La primera part, us demanarem... Els criteris estan en funció de la pròpia sol·licitud, d'acord? Llavors, per nosaltres, la part més important és la motivació i el compromís del centre. Penseu que, clar, anem a una escola, us heu d'ajustar els horaris, que sí que els proposeu vosaltres, però, clar, haureu d'ajustar perquè necessitem 2 hores seguides i hi ha d'haver-hi un professor acompanyant. Evidentment està el mentor, però necessitem sempre un professor titular, perquè vosaltres coneixeu els vostres alumnes, nosaltres no. I, per tant, necessitem que hi hagi sempre un professor acompanyant. I coneixeu les normes del centre, us ho dic perquè a mi, si a mitja classe me diuen si puc anar al lavabo, i jo, sincerament, hi ha centres que deixen, hi ha centres que no deixen tant, llavors això ho decidiu vosaltres. Sí. I, per tant, pot ser que us solapi una classe sigui la de ciències, però l'altra potser és la de llengües o la d'educació física o el que sigui. Exacte. Pot ser el professorat. Per tant, és important que tot aquest professorat estigui involucrat en aquesta activitat, sàpiga del que va, perquè bàsicament sou vosaltres els que... Si vosaltres esteu acompanyant i engrescats amb l'activitat, es nota molt amb l'alumnat. Per tant, aquesta motivació i compromís, preneu-vos en sèrio en aquests apartats on us expliquem o us demanem informació al respecte perquè els valorem molt. D'acord? La ubicació geogràfica, ja us han comentat quines són les zones. Això té una puntuació, bàsicament per el que us comentàvem abans. Necessitem padrins d'algun lloc i són 2 llocs que estiguin més propers als centres. Després, adequació dels centres amb els objectius del programa. Això veureu també que preguntem certes coses a la sol·licitud per veure una mica com funcioneu a nivell d'experimentació i tot això. Això també té una puntuació. I la difusió de les activitats que fareu. Aquí us demanem també 2 coses. Una, com fareu la comunicació de l'activitat? Penseu que això és totalment gratuït per vosaltres. Aquests recursos algú els ha de posar, per tant nosaltres tenim algunes subvencions del CSIC i d'altres ajuts, però també tenim cofinançament d'empreses i per tant hem de fer-ne difusió. Una cosa que us demanem, molt important, és la comunicació. Com comunicareu a tota la comunitat educativa l'activitat que estem fent? I una altra és, que és un dels nostres indicadors, perquè això ho fem no només perquè vosaltres, els alumnes, despertar l'interès, sinó per despertar i alfabetitzar la ciutadania en general. Per tant, com fareu el Street Lab també té una puntuació. I després, el número d'alumnes participants als centres, nosaltres tenim una mitjana que pot anar bé i en funció d'això valorarem, posarem una puntuació o una d'altra. D'acord? Seguim. Aquí les dates que us demanava.
Teniu fins al dia 22 de gener a les 14 hores per presentar-vos a través del formulari. Avaluarem les candidatures a partir d'aquest 22 a la tarda fins al dia 30 de gener i ja el dia 31 de gener sabreu si esteu seleccionats o no. I la llista d'espera. I la llista d'espera, perquè si hi ha algun centre que finalment decideix si ha estat seleccionat que retira la seva candidatura, no ens ha passat en les edicions anteriors, però sempre pot passar, llavors, el primer que estigui en la llista d'espera puja en aquesta opció. I després, a la segona quinzena de febrer, farem una reunió amb tots els centres per explicar-vos ja més en concret què demanarem de cadascú, com els organitzarem, perquè ens passeu propostes de dates, etc. Perquè ja tinguem al maig-juny un calendari definitiu acordat amb vosaltres perquè a l'octubre ja estarem començant a la primera escola. Per tant, que us podeu organitzar abans de tancar el curs, que també us anirà bé a vosaltres i a nosaltres. Comentar-vos que la formació de l'experiment en xarxa es farà el 25 de juny, enguany. Això es fa pel matí de 10 a 12, per tant està obert a tots els centres, a tots els docents de tots els centres. Si us heu inscrit segurament i heu dit que voleu estar al tant de les activitats que feu, rebreu una notificació sobre aquesta sessió. Després hi ha una sessió formativa per als coordinadors dels centres. Qui són els coordinadors? Assignarem o ho assignareu vosaltres. I, de fet, ja us ho demanem a la sol·licitud que poseu qui serà la persona dins del vostre centre, a banda de direcció, que coordini aquesta activitat, que serà el nostre interlocutor directe amb el programa. Farem una sessió específica per a aquests coordinadors al setembre i després ja comencem el programa a desplegar-lo d'octubre a juny en funció d'aquests mesos que us hem dit i els mesos que vosaltres heu triat. Us demanem una priorització. És a dir, preferim en primera instància febrer i si no pot ser febrer, a l'octubre. I llavors intentem fer un matching entre totes les escoles i proposar-vos els mesos. I després els horaris en concrets i els dies en concrets ja els decidiu vosaltres també, d'acord? I això ho intentem fer entre maig i juny. Això és el calendari. No sé si hi ha alguna pregunta sobre això. De moment no. No, seguim, llavors. Bé, ara això era tota la part de la convocatòria i ara us expliquem ràpidament les altres coses a les que podeu participar si al final decidiu no participar perquè per la zona creieu que no pot ser, o esteu massa lluny, o si participeu i no esteu seleccionats, o si esteu seleccionats igualment, tota la resta d'opcions que teniu. Com us comentàvem, el curs de formació per a docents, que es diu Experiment en xarxa, aquest curs consta de 4 a 5 propostes fetes no només des del programa del Repte Experimenta, sinó són altres propostes que hem detectat a altres instituts o centres on apliquen l'experimentació d'una forma molt pràctica i és quasi una recepta de cuina, feu A més B i dona aquest resultat, doncs això ho venen a explicar els propis docents, com ho han aplicat a la seva aula i com els hi ha funcionat. Per tant, és de docent a docent aquest curs. Si vosaltres en el vostre centre teniu una idea o feu una cosa fantàstica, expliqueu-nos-la perquè igual podeu presentar-la en aquest curs, d'acord? Bé, després tenim el que és el Campus Experimenta. El Campus Experimenta, aquí el que volem fer és augmentar aquest nivell d'alfabetització científica de la ciutadania i com ho fem? A través de propostes d'alfabetització científica gamificades. Per exemple, el Crim Experimenta. Tenim un crim que, de fet, aquesta tarda l'acabarem de resoldre qui ha guanyat dels centres participants i de les famílies i, per tant, ens inventem un crim sempre per la Setmana de la Ciència en el qual us facilitem tot el material didàctic que us ho podeu descarregar i participar i intentar resoldre-ho. Sempre és una part d'investigació, una part d'experimentació i una part de raonar perquè també volem despertar el pensament crític. Això, tot i que ja diguem-ne, està tancat el concurs, perquè ho fem sempre en format concurs, podeu continuar fent servir el material, tot i que ja els alumnes no entraran a concursar, però que sapigueu que està disponible a través de la nostra web. I després, per el Dia de la Dona i la Nena en la Ciència, també fem una activitat que es diu Científiques en Acció, en la qual presentem diferents investigadores que expliquen què fan en el seu dia a dia a través d'una paraula concreta, que sempre hi expliquen a través d'aquí la ciència que fan.
Per aquesta edició del febrer, a més, traurem un altre joc, l'Experimenta Match, que serà nou, també un concurs, a l'estil del Crim Experimenta, però serà en un hospital, i també podreu participar a les escoles. Doncs sapigueu que per aquesta època tornarem a treure un altre concurs amb material que podreu descarregar també. Si us heu apuntat, com us hem dit, al mailing, rebreu la informació. Després també fem tallers en streaming, que aquests estan adreçats més a primària, a alumnes a primària, i ho fem les tardes de divendres, ho fem 3 o 4 vegades l'any. El següent, que sapigueu que el dia 22 de desembre, a les 7 de la tarda, tornem a fer un streaming, aquest una mica més nadalenc, Eva? Sempre partim de 4 o 5 preguntes de la vida quotidiana que intentem resoldre a través de l'experimentació. Està adreçat sobretot per fer amb nens i nenes més petitons, però us pot donar idees també d'experiments que podeu fer a l'aula després, si us interessa. Sempre us enviem, si us inscriviu, els materials per avançats, per tal que us podeu fer els experiments alhora amb nosaltres, que els estem fent nosaltres. Després tenim les e-talks, que les e-talks el que fem és convidem a 3 professionals de diferents àmbits o disciplines científico-tecnològiques que expliquen en 10 minutets la seva experiència de què han estudiat i com han arribat a la feina que estan fent o les diferents feines per on han passat. Ho enfoquem d'una manera que sigui una experiència inspiradora. No només ens parlen a nivell tècnic o que han estudiat, sinó que d'experiències de vida. Ens parlen de viatges que han fet, de l'Erasmus, de l'important que és la llengua, aprendre una altra llengua, per exemple l'anglès, totes aquestes coses. Per tant, fins i tot per aquells alumnes que no estiguin ni pensant en fer alguna cosa científico-tecnològica, doncs també els hi pot despertar alguna cosa. La primera edició va ser el curs passat, ho fem en stream i a l'aula, a l'aula magna del campus, per tant, és combinat, és híbrid, hi ha alumnes que poden venir de forma presencial i també ho podeu seguir des de l'aula. Que sapigueu que també fem un concurs entremig, perquè sigui més dinàmic i també es guanyen entrades a PortAventura, que sempre ajuda. Aquesta activitat està més adreçada ja als alumnes, diguéssim, que de no res hauran de decidir què estudiar. Està adreçat més aviat a alumnes de quart d'ESO i batxillerat. I això per aquest en curs crec que és el 22 de març, perquè no ho hem apuntat aquí, però diria que és el 22 de març, però igualment també us enviarem la informació si esteu interessats. Em pregunten on s'apunten al mailing. Al mailing, si havíeu dit que sí, que en aquesta inscripció que heu fet avui per assistir en aquesta convocatòria us demanàvem si volíeu rebre més informació. Si heu dit que sí, ho rebreu. Si heu dit que no, doncs no estareu en el mailing, però bé, ens podeu enviar un correu i diu que al final sí que voleu estar en aquest mailing per rebre la informació. Al final de la presentació veureu un correu on ens podeu escriure sempre. Exacte. Bé, ja mira, sí, estem al final de la presentació. Aquí teniu la nostra web i després també estem a totes les xarxes amb Reto Experimenta i després aquí teniu el meu correu electrònic i el telèfon on ens podeu posar-vos en contacte amb nosaltres. Nosaltres fins aquí hem explicat el que pensàvem, però de totes maneres deixarem de compartir i si recordeu que estem gravant, per tant, si algú no vol sortir a les gravacions, espera't, que ara ho hem perdut. Ho hem minimitzat tant que ara espereu que ara ho heu de trobar. Està aquí. Aquí en aquesta. Prendrem aquí. En gran, ara l'has de fer. Ara. Perdoneu, que us havíem perdut un moment. Sí que torno a dir que estem gravant, per tant, si algú no vol sortir amb la foto, sisplau que es tregui la pantalla. Bé. Hi ha una mà aixecada de l'Eulàlia, pot ser? Eulàlia, si tens una pregunta. Sí, hola, tinc una pregunta. Mira, heu comentat que això era la segona, o sigui, que ja havíeu fet 2 edicions d'això. Jo voldria saber la valoració, per tenir més informació, la valoració que han fet els centres que han participat, si realment han vist que hi havia una repercussió en els alumnes, en la millora de la seva pensament crític, saps? Sí. Una mica la valoració dels centres que hi han participat a les edicions anteriors.
Vale. A veure, el primer que hem de dir, i jo crec que això ja diu molt, és que dels centres, diguem-ne que ja hem fet, són 2 edicions bianuals, per tant hem estat allà 4 cursos en diferents escoles, han passat 16 escoles ja, no?, per al programa. I moltes d'elles ens han preguntat, ens podem tornar a presentar la nova convocatòria? I hem dit que no, estan excloses. Ha estat molt positiva. Cosa que us podem dir que, a banda, hem preguntat tant als docents com als alumnes si voldrien tornar a repetir i en un 97% tots s'han dit que repetirien. Una altra cosa és que, i això és el que realment a nosaltres ens interessa, és que les escoles deixem com una petita petjada. Una de les escoles, gràcies a aquest programa, va ser la primera escola on es va fer el programa pilot, realment el que va fer es va veure que podien fer experimentació a l'ESO, perquè només ho feien al batxillerat, i van començar a desdoblar les classes i organitzar-se d'una altra manera per tenir, evidentment, no 35 alumnes, sinó grupets una mica més reduïts, i des del segon any que estaven en el programa ja feien a tots els cursos, des de primer fins a quart de l'ESO, experimentació, seguint molts dels experiments que havien fet els alumnes anteriorment en aquest programa, perquè els hi vam donar com idees d'experiments molt senzills que es podien fer. Sí, i quan hem preguntat una miqueta què és el que més t'agrada del que fas, gairebé tots el que et diuen és primer, que sigui una activitat on fas, o sigui, que hi hagi la part experimental aquesta, i després que tens el padrí. Clar, imagineu-vos poder agafar els vostres alumnes, els dividiu en grupets de 4 i que cadascun tingui una persona que els va guiant tota l'estona, que els va motivant, que els va dient ara això, ara allò, ara no sé quantos. Això se senten molt acompanyats, que realment estan fent una cosa xula i, a més, no perdem de vista que sempre ho relacionem amb un fet quotidià. Per tant, no estic fent una cosa que no té relació amb la meva vida, sinó que això serveix per entendre aquest fet o aquest altre. La veritat és que no us enganyem, la resposta és molt positiva. Sempre també implantat el mateix programa amb els seus professors i amb estudiants de batxillerat. Han dit, ostres, volem replicar la manera de funcionar. I després, encara que aquests alumnes no segueixin una carrera científica tecnològica, el fet de fer-los treballar seguint el mètode científic és un mètode que ens serveix per tot. Tot i que després, jo què sé, un vulgui ser filòsof o vulgui ser geògraf o el que sigui. És una manera de tenir-ho tot estructurat i que et serveix per prendre fins i tot decisions personals. Per tant, això també és un punt positiu. Perfecte, merci. I un parell de coses més. Heu comentat que els padrins també poden ser, o ho heu llegit, que també podrien ser famílies, pares i mares d'alumnes que es dediquin a àmbits científics, entenc. O sigui, això ja ho parlaríem en cas que ens seleccionéssiu quan féssim tota la programació o així, no? Exacte. Generalment el que fan els centres aleshores és fer una crida als pares, mares, i evidentment benvinguts són. I una última. Els vídeos que s'han fet es poden consultar, els de les sessions anteriors o no? Ho teniu penjat públic en algun lloc? Mira, si aneu a la nostra web, a Repte Experimenta i Experiments a l'Aula, allí teniu alguns exemples. A la primera edició, que eren més poques escoles, podíem anar-los penjant, però clar, d'aquestes darreres edicions hi havia tants equips que és que no donem a l'abast de penjar tots els vídeos. Per tant, només trobareu penjats de les darreres edicions dels 3 equips guanyadors, que aquests sí que una de les coses és que els hi fem un vídeo nosaltres més professional, que ells graven en acabar la fira, de fet, graven aquest vídeo en un laboratori d'aquí de la pròpia universitat i aquests els podeu veure. Podeu veure una mica el resultat, però evidentment són dels equips guanyadors. Perfecte. Molt bé, gràcies. Sí, perquè penseu que a la fira per l'UBA es participen una trentena d'equips. Llavors, imagineu-vos la quantitat d'equips que tenim entre tots els centres. Necessitaríem una persona només per pujar els vídeos a la web i de moment no la tenim. Perfecte, gràcies. De res. Alguna altra pregunta? No sé si al xat hi ha alguna cosa. Jo diria... Ana Lafuente té una pregunta. Ana Lafuente. Sí, perdoneu, mira, és que m'he hagut d'incorporar una mica tard perquè tenia una avaluació
I me podeu tornar a explicar, perdoneu la resta, si és molt repetitiu, com funciona el tema dels padrins, perquè això és del que no m'ha quedat massa clar. Gràcies. Els padrins i padrines els reportem nosaltres des del propi programa, d'acord? Per tant, vosaltres no us heu de preocupar. Nosaltres anirem buscant persones, per això és tan important les zones d'influència amb les que treballem. El que sí, com ha comentat la teva companya abans, l'Eulàlia, diria, sí que ho podeu obrir també a famílies o pares o mares del centre que estiguin interessats en participar, però d'altres edicions apareixen 2-3 per centre, més o menys, d'acord? Tot i que feu una crida molt gran. La resta, tots, que normalment són entre 24 i 30 padrins per centre, o més, depenent del número d'alumnes, els aportem nosaltres, des del propi programa, d'acord? Per tant, per això no us heu de preocupar. No. Val, és que ara quan havia sentit lo de voluntaris, dic, ui, això no sé jo. No, tranquils. Això havia de preguntar. Això és cosa nostra. Molt bé, gràcies. Per això us demanem, que aquí sortia també la consulta, us demanem que abans d'anar-nos, o sigui, els que sigueu seleccionats, abans d'anar-nos de vacances al proper estiu, tinguem aclarit quin mes vosaltres fareu el repte, quins dies faran cada classe, en quins horaris, perquè nosaltres al setembre ens comencem a posar a buscar padrins. I llavors, clar, els hi passem, doncs mira, tenim aquesta escola que té aquests horaris i, clar, necessitem saber-ho amb antelació. Clar, molt bé, molt bé. Gràcies. De res. Alguna altra pregunta? De moment no veig cap mà. Sí, hi ha una consulta. Algú ha escrit alguna cosa al xat, em sembla? Sí. No, ara sí. De segur que ens inscriurem. Marta L, moltes gràcies. Això esperem. Aquí diu, ara ens enviareu a fer... Com fer la inscripció pel proper curs? Vale. La inscripció per al proper curs diria, però igualment us la podem tornar a enviar. En la inscripció que heu fet en l'email també estava l'enllaç a la convocatòria. Allà mateix hi ha on diu sol·licitud, fer la sol·licitud, allí cliqueu. Però a tots els que us heu inscrits en aquesta formació us enviarem l'enllaç perquè pugueu accedir directament amb tota la informació, les bases i tot, d'acord? Però és una sol·licitud online. Molt important de la sol·licitud online. No la podeu guardar, d'acord? Llavors, hi ha una opció que podeu descarregar-vos al model perquè veieu què us preguntem, perquè us ho penseu tot primer i una vegada comenceu ja pugueu anar tot de cop, d'acord? A males, si us heu adonat a mitja d'això que falta alguna cosa, haureu de tornar a començar i fer una nova i nosaltres trobarem una a mig sense acabar, no? Però sobretot penseu en això, que quan feu la sol·licitud, que feu-la tota de cop. També està apuntat, diria, que a les bases o a l'explicació. Quan comenceu també us ho posem, però ja que esteu, aprofitem per dir-ho. No sé si hi ha alguna pregunta més. Espera, que vaig a una pàgina altra. No, aquesta és la... A veure si li puc deixar la mà. I si no, nosaltres, per part nostra, amb moltes ganes de que us apunteu, no? I... Gràcies a l'Ariadna, que ha ficat l'enllaç automàticament a la inscripció. Molt bé. I tenim, que sapigueu que a xarxes teníem a l'Ariadna que ens anava seguint i també allà trobareu resumit les 4 coses que hem anat dient. Perdona, crec que hi ha algú altre que tenia una pregunta? No. Mano. Eva, Bàrbara? Sí. Bones. Jo havia començat a mirar el formulari i poso tipologia de centre públic. No sé respondre a la pregunta. No, hi havia... És que, clar, has fet només la sol·licitud de centre públic o centre concertat, crec que i privat. Crec que hi ha l'opció després en el formulari. Potser en el model no està posat, però podeu triar entre concertat i públic, d'acord? Ja ho he entès. Però només és per estadística nostra, que és la pregunta, vull dir, després la selecció no té res a veure amb això. Molt bé, gràcies. Alguna altra pregunta? Penseu que teniu el seu correu, número de telèfon, qualsevol dubte, d'acord? Bé, sí. El Nadal per meditar. Sí. I ja després, el dia 22, penseu que a les 2 ja tanca la convocatòria,
Molt bé, doncs us animeu a que us presenteu i sobretot això, consensueu amb la vostra direcció i animeu els vostres companys i companyes a engrescar-vos i participar. Sí. I res, ja ens veiem d'aquí no res, d'acord? Vinga. Moltíssimes gràcies. Adéu. Adéu. Registre per escrit.